va suar de valent al Club Futbol Sala Munis 99 per guanyar 6-5 al Sant Esteve Sarrovires. Els 3 punts serveixen als de Juanjo Amigo per començar a allunyar-se, potser definitivament, de la zona baixa de tercera nacional. Doncs s'ha complicat massa. Al principi hem començat guanyant, anàvem bé, anàvem fàcils, i han expulsat el seu porter i en comptes de ser positiu cap a nosaltres ha sigut de forma negativa. Ens ha trebancat una mica potser i ens han fotut els 2 gols que s'han posat a la marca d'igual. Llavors a partir d'aquí ha sigut ja una mica boig el partit. Arribava amb només 2 canvis al Sant Esteve, però tot i això va plantar cara. El seu porter va enviar la pilota al pal amb un xut de porteria a porteria. Àlex Sánchez Ajo va enviar una pilota al pal després de fer una ruleta a l'estil Zidane, però va ser Karim Benaliti qui va avançar als molinencs després d'una bona jugada d'Alfredo Valdez. Després el porter del Sant Esteve va ser expulsat per una aparatosa acció sobre Alfredo. Els visitants, que es quedaven amb només un canvi, es van créixer davant l'adversitat. I això que el mateix Alfredo faria el 2-0 pocs minuts després. Amb avantatge de 2 gols, el Molins es va relaxar. En una acció on va faltar intensitat defensiva, el Sant Esteve va retallar distàncies. Va aconseguir l'equip visitant l'empat gràcies a una bona jugada completada per Antonio Sánchez, un malson per a la defensa molinenca durant tot el maig. Abans d'arribar al descans, el Sant Esteve va cometre una errada. Ja amb moltes guerres a les seves esquenes, Ivan Rodríguez la va penalitzar i va fer el 3-2. Amb aquest resultat es va arribar a la mitja part. Sí, però jo crec que no té res a veure, perquè han portat 6 jugadors, però han portat els seus millors 6 jugadors. Què vol dir? Que són jugadors experimentats, que saben el que fan, saben el que juguen i en tot moment sabien el que feien. Ho va començar a fer al final de la primera i ho va mantenir durant tota la segona. El Sant Esteve va aprofitar que no tenia porter suplent per jugar de 5 després de l'expulsió. Li va sortir bé. Antonio Sánchez va empatar. No es conformarien els visitants. En una acció molt rigorosa, Jordi Riera va ser expulsat. La intenció dels àrbitres va ser compensar la targeta vermella de la primera part. A més, Sánchez va clavar la falta, 3-4. La reacció del Molins va ser a través d'un servei de cantonada. David García la va picar forta i tancada i l'esfèrica es va acabar introduint a la porteria rival. Gairebé sense temps per a respirar, el Sant Esteve va col·locar-se per endavant. I en l'acció següent, Josué Cortés tornaria a empatar. La sínia vibrava amb la igualtat entre els 2 equips. Faltaven 50 segons pel final i l'àrbitre va xiular un doble penal a favor del Molins. Karim el va fallar en primera instància, però es va repetir perquè el porter es va avançar massa i a la segona no va fallar. Benaliti va marcar per donar-li els 3 punts al seu equip. Sí, perquè bueno, en aquell moment intento no escoltar gaire. Intento tancar... I bueno, al final he xutat, el primer s'ha avançat massa, que per això l'han expulsat també ahir, per doble groga, i el segon, ja dic un fallo, però 2 no. Bueno, m'imagino que al final contents. Sí, molt bé, contents, 3 punts positius, pugem a la taula una mica més tranquil·litat i bueno, a seguir endavant. Doncs moltes gràcies, enhorabona. A vostè, adeu. No va haver-hi temps per a més. El Molins es va emportar la victòria en un partit on va patir en excés contra un rival que va jugar sense porter bona part del maig.